Jo sóc Àngela, vinc del Servei d'Oncologia. Jo estos dies, ara parlava també amb l'Helena, que també hem estat participant, hem participat en fer sessions divulgatives de la Marató. Llavors he fet un resum perquè és una hora que fem la xerrada, sobretot a estudiants, tot això va encarat a estudiants quan fem les xerrades, i també a biblioteques i sobretot al públic en general. En aquestes sessions de divulgació el que busquem és sobretot conscienciar, i tot va molt, veureu que aquesta xerrada va molt encarada a conscienciar a la població dels riscs que tenim i que la gent comenci a fer-se una mica d'idea de quina és la magnitud del que estem parlant. Sempre parlo abans que res una mica del que és la Marató, perquè al final és la causa per la que estem aquí. La Marató va començar l'any 92, l'any olímpic, abans del Nadal del 92. La primera Marató va ser la de la leucèmia i a partir de llavors cada any se van anar buscant diferents patologies i s'ha anat intentant recaudar diners, que crec que ha sigut, la veritat, bastant efectiu. Llavors per a mi també penso que la Marató és fem comunitat, fem país, aconseguim alguna cosa i treballem tots junts per a obtenir una cosa que jo crec que al final ens pot beneficiar a qualsevol dels que estem aquí. L'any passat se van diagnosticar a Catalunya 42.851 persones de càncer. El que sabem és que un de cada 2 homes al llarg de la seva vida tindrà un càncer i una de cada 3 dones. Així que comencem a mirar quants som aquí i així ens faríem una mica la idea de quants podríem acabar estant afectats. Però a mi una dada que em va quedar molt gravada i que em sembla una dada bonica perquè és fàcil de recordar és que l'any passat se van morir 17.000 persones per càncer. Què significa això? Que cada dia moren 46 persones per càncer i mentre estirem aquí parlant, imagineu-vos, cada mitja hora mor una persona per càncer. Penseu que el cos està format per peces de Lego. Cada organisme té un color o té un tipus de peça i aquestes peces normalment funcionen correctament, però arriba algun moment en què a vegades s'alteren i fan que es dividisquen molt ràpidament. La majoria de vegades el nostre cos és capaç d'inhibir i de destruir aquesta cèl·lula que es veu alterada. Però alguna altra vegada això és incapaç el nostre organisme de produir-ho i això fa que allí hi hagi un augment, un creixement, un acúmul de cèl·lules i aquestes cèl·lules produeixen el tumor. Aquests tumors creixen, envaeixen el que tenim al voltant, inclús a vegades fan metàstasis. Jo sóc Eva López, parlaré una mica d'atenció primària, del paper que té en el seguiment del càncer. Com a professionals de l'atenció primària tenim un privilegi i una responsabilitat que és acompanyar les persones al llarg de la seva vida, i des de la prevenció fins al diagnòstic i també tot el seguiment. Quan parlem de càncer, aquest acompanyament és especialment important. Què podem fer per prevenir i detectar precoçment? Hi ha 2 pilars, no? Primer és la prevenció, allò que sí que està a les nostres mans. Una part important dels càncers es pot prevenir, entre el 30 i el 40%. Això no és un culpable víctima, ni molt menys, és entendre que tenim eines, i eines senzilles però potents. El tabac, el gran protagonista. El tabac continua sent de lluny el principal factor de risc de càncer, no només de pulmó, també de bufeta, de pàncreas, vies respiratòries, estómac. Quan aconseguim que algú deixi de fumar, estem prevenint malalties de manera massiva. L'alcohol, com menys, millor. De vegades costa dir-ho perquè forma part de la nostra cultura, però és la veritat, no hi ha un consum segur d'alcohol. Dieta i pes, després ens parlaran una miqueta més, però al final és tornar a menjar normal. L'obesitat està relacionada amb molts tipus de càncer i això ho veiem cada dia a la consulta. Però no cal fer dietes impossibles, cal recuperar una mica el sentit comú. Més verdures i llegums, més cuina de casa, menys processats, menys sucres refinats. Moure's cada dia, també ho parlaran des de Fisio, que és important, l'activitat física com a medicina. L'exercici redueix el risc de càncer colorectal, de mama postmenopausa i d'endometri. I no cal gimnàs, no cal mode fitness, no cal rellotges intel·ligents, caminar cada dia, fer vida activa, pujar i baixar escales, aixecar-nos ara i fer sentadilles. Cada cop que estem a la consulta, cada 10 minuts moure'ns, és important. L'entorn també importa, ho ha comentat ella, hi ha coses que no depèn de nosaltres. La contaminació, alguns tòxics, el sol, factors laborals. Aquí el paper és comunitari i polític.
com a professionals podem fer prevenció, però també podem fer incidència. Recordar que la salut es construeix també fora de la consulta, als carrers, als menjadors escolars, als llocs de feina. I vacunes. Vacunes són un triomf silenciós. Les vacunes també prevenen càncer. Tenim la del VPH, que prevé el càncer de coll uterí i també l'anal i l'orofaringe, i l'hepatitis B. I el segon pilar del que us parlo és la detecció precoç, que també ho ha comentat, arribar abans que el càncer ens manifesti. Aquí és on el cribatge té tot el sentit, i aquí l'atenció primària hi té un paper central, que és explicar, orientar, resoldre dubtes i sobretot donar confiança. El càncer colorectal és el cribatge amb el millor balanç risc-benefici. De 50 a 69 anys, fer el test de sang ocultem fent cada 2 anys. És una prova fàcil, gratuïta, salva vides. Càncer de mama, entre els 50 i 69 anys, la mamografia cada 2 anys. És efectiva per reduir la mortalitat. I càncer de coll uterí, el de cèrvix, un dels èxits més grans en salut pública. Entre els 25 i 65 anys les dones es beneficien del cribatge amb citologia i el test del VPH. I per què l'atenció primària és clau? Ho resumeixo en 3 punts. Perquè normalment hi som sempre. Som més accessibles, som continus i la porta d'entrada. Veiem les persones abans, però també durant i després del diagnòstic, perquè coneixem el context, que és important, no només la malaltia, coneixem la família, les pors, els hàbits i la realitat social d'aquell pacient. I perquè la prevenció necessita confiança, no és només dir deixa de fumar o fes-te la mamografia, potser també és escoltar, és pactar, és explicar els riscos i beneficis que parlava abans, sense entrar en el paternalisme mèdic que a vegades caiem. La prevenció no és màgia, penso que és constància. El cribatge tampoc és perfecte, és una eina que cal entendre i utilitzar bé, però totes dues coses, quan es fan de manera organitzada, salven vides. I l'atenció primària té un paper essencial: prevenir quan podem, detectar quan toca i acompanyar sempre. Moltes gràcies. Com va dir Carme, em dic Josep. El problema que tinc, el càncer, a part d'este, és que d'una cosa difícil i complicada, no sé per què, però la procuro fer fàcil i alegre. No sé si ajuda o no ajuda, però sóc així, no hi puc fer-hi més, que la gent que em coneix ho saben. Jo el 2018 me van operar de càncer de colon, me recupero del càncer de colon, al 2019 m'operen del fetge, fent quimios i proves i això, en metàstasis, m'ha passat al pulmó, però bueno, endavant, i estic disposat al que sigui i emprendre-ho de la manera millor possible. Experiències, és que no ho sé, com ho faig tot tan alegre d'allò, és que no en tinc, no sé quina experiència dir-vos. Sí, és veritat, quan t'ho diuen te quedes una cara de tonto, però bueno, has de pensar, és el que hi ha, a casa no em tancaré, només me falta tancar-me a casa i ser un fracassat, no. Si ell pot, jo també, penso així m'ho emprenc, i en acabat una de les coses que també me dona molta tranquil·litat, això també us ho puc dir de cor, és l'equip d'oncologia que hi ha aquí. Són uns professionals, des d'admissió fins passant per la sala VIP que dic jo, que és on fem els tractaments, infermeres i d'allò que també són un 10, dins el problema que tingues t'escolten, intenten solucionar-lo, però ja siga part de càncer o fora de càncer, vull dir, estan en tot, se'ls pot tindre confiança total, i parlo per la meva experiència, i confio totalment en ells. Vull dir, des d'aquí voldria donar-los les gràcies, i bueno, és el que hi ha, és el que ens ha tocat, per sort o desgràcia, més aviat per desgràcia que per sort, però s'ha de tirar avant, el que no pot ser és tirar la tovallola i tinc això, fins aquí he arribat. No. Jo sempre penso, i ho dic a tothom, en una paraula que se diu molt als camps del futbol, i em quedo amb això, si se puede, així de clar. Bueno, no te canvia la vida, pues sí, moltes coses, no us he d'enganyar, soc molt menjador, menjava de tot, doncs ara menges el que menges,
L'altre dia me van dir lo dolç, si pot ser, jo dolç, a mi em van dir que si em llevaven el beure no hi havia problema perquè no he begut mai, vull dir, no vaig tenir cap problema, però l'altre dia quan me van dir el del dolç, fins que li vaig dir a l'oncòloga, dic, mira, saps què hauríem de fer? Dic, dolç, què? Si no en menges millor, i si en menges controla-te'l, però és que jo el dolç, no, doncs deixa-te'l, o no en mengis, si pot ser, no sé què. Com han explicat ara les doctores, doncs el dolç no és bo, però bueno, me trobo bé, no hi penso que no és bo, saps? Patixo, però bueno, me fico un xiclet de menta i ja està. Ja torno a dir, és el que hi ha, s'ha d'afrontar de la millor manera possible. Jo el problema que tinc, ja ho he dit abans, és que ho afronto tot fent alegria i d'això, no puc fer més, sóc així, i els que em coneixen ja ho saben, i així continuaré, i bueno, com he dit abans, si se puede. Moltes gràcies. Bueno, doncs ara passarem al següent conferenciant, senyor Vallespí. Bon dia a totes i a tots. Parlaré en estos 10 minuts una miqueta del que és la Lliga, què fa la Lliga i com ho fa la Lliga. La Marató, al 1992, com molt bé s'ha dit, es creava, es posava a la pràctica per tractar, parlar de diferents malalties, importants malalties, per recaptar diners, sempre aquesta gran importància de que ens basem tots en els diners, malauradament, i en decisions polítiques també, malauradament, perquè haurien de ser i funcionar totes les coses més fluides. I la Lliga, 7 mesos després d'estos que es creava la Marató, se creava la Lliga contra el Càncer. Un grup d'oncòlegs de l'Hospital Sant Joan de Reus i un grup de voluntaris van abandonar, per un criteri de país i de proximitat, sobretot, van abandonar que formaven part de l'Associació Espanyola de la Lucha contra el Càncer. Van entendre que un pacient oncològic no necessita una anada i una tornada de 600 quilòmetres, no ells, sinó les informacions i les coses que s'han de fer, i van crear la Lliga contra el Càncer. Se va anar fent gran la Lliga i se van començar a fer moltíssimes coses. Com he dit abans, nosaltres les adjudiquem a la Lliga, però sempre hem de pensar que al darrere sempre està la decisió política i l'ICS, si ho tira avant o no ho tira avant. Vam ser pioners a Catalunya en la creació dels GAM, els grups d'ajuda mútua, dirigits per una psicooncòloga que a diferents poblacions de les nostres comarques i de les altres comarques, un cop al mes se reuneixen, parlen dels seus problemes, dels seus mals de caps, molts que han sortit aquí, molts que portem a la motxilla, jo també porto motxilla, Josep també porta motxilla, i per tant, vull dir, se va crear el grup. També l'any 1993 no n'existia cap a Catalunya i es crea el registre del càncer de la província de Tarragona. Les dades que durant molt de temps se donaven a TV3, quan parlaven de tants percents, eren les dades del registre del càncer de la província de Tarragona. Després, el 2001, vam començar a ajudar en la detecció del càncer de mama. Tot se feia, l'enviament de sobres, la rebuda i tot, se feia des de les oficines de la Delegació de Tarragona de la Lliga contra el Càncer. Un temps més tard se va crear la FUNCA, Fundació Lliga per la Investigació i Prevenció del Càncer, que ja depenia de l'Hospital Sant Joan de Reus i que un temps més tard va passar a dir-se esta FUNCA al Servei d'Epidemiologia, que són les cartes que reben tant per a càncer de mama com per a càncer de pròstata. El 2001 vam promoure la FESEC, la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer, que reuneix totes les entitats que, com la Lliga, treballem i ajudem al nostre país, a Catalunya, i que se fa un treball molt important. El 2003, els oncòlegs Borràs, Creus i La Fuerza i el Carles Carcolé, la Joana Carrasco i un servidor vam ser rebuts per la consellera llavors Marina Geli i vam anar a demanar una necessitat que en teníem com a Lliga que feia falta a les Terres de l'Ebre, i era la radioteràpia. Els pacients oncològics de les Terres de l'Ebre tots anaven a Reus a fer-se la radioteràpia. Per tant, vam insistir-hi, vam treballar-hi i
cap de 2 o 3 reunions més, de moltes explicacions, de lligar-ho molt, perquè havia d'anar lligat amb l'Hospital Sant Joan de Reus, en moltes coses, però se va inaugurar el 17 de maig, el 2008 s'inaugurava a Jesús el cribatge del càncer de mama. Uns anys més tard, l'any 2017, és 19 anys després, vam tindre la sort que la Fundació FAO, és a dir, la Fundació Amancio Ortega, va repartir uns quants milions de les ganàncies en uns quants aparells nous de radioteràpia i Tortosa va ser una de les beneficiades. Per tant, l'aparell que tenim és nou, de nova tecnologia, és igual que el que hi ha a Reus. Jo voldria remarcar la importància d'aquest fet. Nosaltres m'ho adjudiquem com a Lliga, després torno a dir que va ser gràcies als polítics i gràcies al senyor Amancio Ortega i abans a que ens ho van posar. Ahir vaig demanar informació. Sabeu quants pacients han passat per la radioteràpia de Jesús? A dia d'ahir, 4.923, quasi 5.000 pacients de les Terres de l'Ebre. I en ortovoltatge per al càncer de pell, 3.935, quasi 4.000. Estem parlant que si això multipliquem per 25-30 sessions, entre 125.000 sessions i 140.000 sessions. Això són viatges que s'ha estudiat a pacients oncològics de les Terres de l'Ebre a Reus. Sí que els fem vindre d'Alcanar a Jesús, però no és el mateix anar d'Alcanar a Jesús que anar d'Alcanar a Reus i tornar. Torno a repetir, és un pas important, estem molt contents d'això, però vull continuar perquè no em vull passar del temps que m'heu donat i continuo la Lliga. La Lliga que molta gent mos associa a sopars, a caminades, sí, tot se fa en sopars, en dinars i en caminades, perquè no tenim d'estos 300.000 euros que la Lliga arroplega i té de pressupost a l'any, només tenim 20 i alguna de la Diputació. Tot el més són gràcies a la paella de Batea, al dinar de Roquetes, al sopar de Tortosa, al que sigui. Vull dir que la importància de totes aquestes delegacions que tenim espargides per tot el territori. Puc dir-vos que a les Terres de l'Ebre, menys 2 poblacions, o menys una, a totes hi ha delegació. I aquestes delegacions fan una labor importantíssima. Fem xerrades, l'Àngela ho sap, que a vegades els toca ajudar-nos i anar a fer xerrades. Fem i hem creat els premis CDR d'oncologia, treballs de recerca per a alumnes de segon de batxillerat que vulguin incloure i treballar i aprofundir amb el càncer. Fem classes de ioga a moltes poblacions, fem natació, fem tir en arc, aquí no, però a altres llocs fem tir en arc, la importància de treballar el múscul aquest en càncer de mama. Fem rem, la importància de remar en algunes de les patologies de càncer. Fem coixins del cor, el voluntariat que porten els pacients, a les malaltes que operen de cor amb el gramatge de 55 grams per a poder-se posar baix de l'aixella. Fem els braçalets que posem per a que no es vegi la clàssica gasa i sembla que porten un estampat. Ajudem econòmicament en el que podem a la Fundació Doctor Ferran, ajudem en el que podem a la Fundació Pere Virgili, i també el més important, d'aquells 300.000 euros que vos he dit que té el pressupost de la Lliga, la meitat és per a donar suport a pacients oncològics en necessitats econòmiques. Com se tria això? Tots els ajuntaments tenen uns assistents socials i els pobles petits els va un assistent social i saben què és el que han d'escoltar quan van a explicar que no tenen recursos i que estan en tractament. Doncs la Lliga, durant aquest temps de tractament i a vegades, la majoria de vegades, si és necessari, s'amplia aquesta aportació econòmica i en això se'n van quasi 150.000 euros dels 300 que arropleguem. Fem bastant en això. Jo, per acabar, me quedo una cosa. No sé si la Lliga fa les coses ben fetes o mal fetes. Totes les entitats que se fan per ajudar a sectors de malalts, doncs jo penso que és important la seva labor. Però me quedo, i en això acabo, li he demanat autorització. Un dia em van trucar-me. Diu, soc el doctor Carlos López. No el conec. Dius que voldríem parlar amb tu. Cap problema. I ens vam reunir amb el doctor López i amb la doctora Legent
perquè me van vindre a explicar que s'estava creant un projecte de recerca, el projecte EMMA. I poso de carn de gallina perquè penso i crec que si professionals de la recerca pensen i creuen i venen en busca de la Lliga per a que sigui la que enxague o la que digui pues ajudarem, pues vol dir que el que fa la Lliga ho fa ben fet. No són paelles, no són dinars, no són caminades, són diners que després els fem, tornem per a que servisquen per a treballar i lluitar contra el càncer. Prenc, doctor López, estes boniques actes que vam fer, però és per a entendre i comprendre que penso i crec que el que està fent la Lliga és important, ajudar i donar suport als pacients oncològics del nostre territori. Moltes gràcies. I ara donarem pas a Carlos López. Ja t'ha fet la introducció Paco, que ens parlarà sobre el projecte EMMA. Bueno, per a la gent que no ho sàpiga, el projecte EMMA està liderat pel grup de recerca en patologia oncològica i bioinformàtica. Està format per diferents professionals sanitaris, principalment patòlegs, tècnics de laboratori, tenim oncòlegs, radiòlegs, biòlegs, biomèdics, físics, informàtics. És un equip multidisciplinar. El projecte EMMA bàsicament és una campanya de micromecenatge que vam iniciar per a recaptar fons per a la investigació del càncer de mama que fem aquí al territori. És una iniciativa que vam fer des de la Fundació Dr. Ferran, que és la fundació que tenim de suport biomèdic aquí a Terres de l'Ebre i en el suport, per supost, de l'Hospital Universitari de Tortosa Verge de la Cinta. I si fem un viatge a fa 20 anys, la recerca que es feia aquí en càncer de mama era això. Era un desert, no es feia res. Llavors, este grup d'investigadors vam decidir començar com a nòmades la nostra travessia pel desert per a dur endavant les nostres línies d'investigació en càncer. I la investigació que fem nosaltres concretament és quin paper o quina relació poden tindre aquestes cèl·lules immunes en el paper de la metàstasi de les pacients en càncer de mama. Realment les nostres defenses són els agents que lluiten contra bacteris i virus, però realment quan detecten una cèl·lula normal s'encarreguen d'eliminar-la. I l'enfoc que tenim per abordar el paper que té la resposta immune en el càncer de mama és multidisciplinar i us explicaré breument les 5 perspectives que estem duent a terme dins del grup de recerca. El projecte EMMA fa de vincle entre tots ells, perquè el projecte EMMA ens ha ajudat a finançar parts o contractes dels diferents investigadors que tenim dins de les nostres línies d'investigació. I d'aquella travessia que us dic que va començar fa 20 anys, podem dir que avui ens trobem en un petit oasis d'investigació en càncer a Terres de l'Ebre. El que no ens esperàvem mai és que dins d'aquest petit oasi ens hi trobaríem una flamenca. Moltes gràcies. Jo sóc Helena. Jo us vull explicar una miqueta, no tant consells que tothom sabem, que sí que els repassarem, però el que sentim a la premsa, no? Sentim a les xarxes socials, veiem a internet, amb la realitat, no? El que sabem. Per això parlarem del que sabem, el que creiem i també tot el que ens expliquen. Perquè en alimentació i càncer l'evidència va molt més a poc de com surten els mites i els titulars. Un petit repàs del que sabem actualment. Què sabem? Que basar la nostra dieta en fruites, verdures, hortalisses, una dieta que redueixi la carn processada, les begudes ensucrades, els productes ultraprocessats, això s'associa a una reducció significativa del risc de patir la malaltia. Sabem que importa molt més el patró, el conjunt d'aliments que prenem, que no tant un aliment aïllat i concret, que encara que tingui molts nutrients, no? I que aquest patró, com la dieta mediterrània, també s'associa, l'alta adherència a la dieta mediterrània s'associa a una reducció del risc de patir la malaltia
i a més que millora la supervivència i la qualitat de vida dels pacients que tenen càncer. Què més sabem? Pues sabem que l'obesitat i el sobrepès se relacionen significativament amb un increment del risc de patir fins a 13 tipus de càncer. Per això, mantenir un pes saludable és una bona estratègia de cara a la prevenció. També sabem que el consum d'alcohol se relaciona amb un increment del risc de desenvolupar càncer i a més que és d'una manera dosi-dependent. Què vol dir això? Vol dir que depèn, quan més quantitat d'alcohol consumim, quan més alta sigui la freqüència d'aquest consum, més incrementa aquest risc. També sabem que la fibra redueix el risc de càncer, que hi ha una relació bidireccional de la fibra al càncer i la microbiota. Aquesta fibra dietètica que ingerim als nostres intestins és fermentada per la microbiota i això produeix uns metabòlits que són protectors, que medien la resposta immune, que rebaixen la inflamació. Per això és tan important el consum de fruites, verdures, llegums. Què creiem? A vegades creiem, si no ho faig tot perfecte, això ja no només amb l'alimentació, volem fer-ho tot perfecte. D'entrada agafem tot amb molta força i el cos no respon a coses que fem de manera breu, respon a patrons sostinguts al llarg del temps. Llavors, aconseguir fer una dieta un 80% saludable és molt més efectiu que intentar fer una dieta quasi impossible, perquè fer una dieta perfecta al 100% no és sostingut al llarg del temps. En realitat, menjar sa només requereix una miqueta de voluntat i de planificació. Si nosaltres incloem a la nostra cistella de la compra productes al nostre abast, productes de proximitat, productes de temporada, tindrem a les nostres despenses plenes de productes sans, i no és tant aquells aliments que sentim, no? Miraculosos, la sal de no sé quina muntanya o la llavor de no sé quin país exòtic. Aquests productes sí que són cars i en realitat, com dèiem abans, un producte aïllat no és la solució. També creiem que la genètica ens predestina a patir la malaltia i si bé és cert que hi ha un percentatge, entre un 5 i un 10% dels càncers que tenen origen en defectes a l'ADN, quan més hàbits incorporem a la nostra alimentació que siguin saludables, menys números tindrem dintre d'aquest bombo, no? D'aquesta loteria, i tenim el percentatge de maneres de reduir aquest risc. I ara arribem a què sentim, què ens expliquen, què veiem. Si busquem a les xarxes o als diaris, trobem el superalimento que mata les cèl·lules canceroses, aquest superalimento. Ja hem dit que no hi ha cap aliment que per si mateix ni curi el càncer ni ens previngui de patir la malaltia, perquè si existís ningú estaríem aquí avui. Llavors, no fer cas d'aquests bulos, no? També segur que n'heu sentit a parlar sobre el sucre, que et deia, no? Sí que és cert que un excés de consum de sucre s'associa a sobrepès i a obesitat i llavors sí que hi ha una relació de poder patir càncer, però el consum esporàdic un dia de sucre no alimenta les cèl·lules canceroses, tampoc invalida el tractament de quimioteràpia, que a vegades pensem que no serà efectiu, aquestes notícies que veiem, o per exemple les dietes anticàncer que veiem, la dieta keto mata el càncer, la dieta alcalina aconsegueix. No hi ha una dieta específica anticàncer que tingui evidència, que només mantenint una alimentació de dieta mediterrània. Llavors nosaltres aquí sempre parlem de petits canvis, petits hàbits que anem a incorporar-los dia rere dia. Quan més agafem aquests petits canvis, més fàcil ens resulta. I si tenim al cap aquest plat saludable de fruites, verdures, proteïnes magres, cereals, farinacis, podem elaborar 4 o 5 plats que ens agradin molt, que siguin saludables, repetir-los durant la setmana i més o menys així aconseguir aquest 80% de patró de dieta saludable que parlem.
Y eso es, muchas gracias. Yo soy Joel, estoy aquí con mi compañero Gerard, y venimos a hablaros de la fisioterapia en el cáncer. Sí que se titula ejercicios fisioterapéuticos, pero ejercicios fisioterapéuticos como tal no hay, porque son infinitos. Entonces vamos a intentar hablar un poco más de qué hace el ejercicio que hacemos los fisioterapeutas en cuanto al cáncer. Nosotros lo queríamos dar dadas para tener en cuenta, como son que hay más de 200 tipos, que al final es una proliferación descontrolada de células, como han comentado ya, y que puede afectar a todas las edades. Por eso al final es importante el tratamiento y sobre todo la prevención, que es de lo que me centraré yo en hablar. Sí que sabemos que es la primera causa de muerte en hombres y mujeres menores de 40 años en España, junto a causas externas, y es la primera causa de muerte en hombres y mujeres entre 40 y 79 años. De aquí la importancia de la prevención. Vale. En cuanto a cómo funciona, ya sabemos que son alteraciones multisistémicas, y aquí es donde viene nuestro papel. Trabajar en el bienestar, la autonomía y la calidad de vida de los pacientes que lo padecen. En cuanto a quién somos, porque somos el servicio de rehabilitación, este servicio que está allí en el sótano del hospital, que poca gente pasa por allí y que sabe que estamos, tenemos médicos rehabilitadores, fisioterapeutas, logopedas y terapeutas ocupacionales. Al final todos trabajamos a una para el tratamiento de diferentes patologías, siendo la oncológica una de ellas. El tema de los fisioterapeutas, acompañamos al paciente en todo el proceso, porque al final le ayudamos desde antes del tratamiento hasta durante y después, haciendo diferentes etapas. Cuando lo que es antes del tratamiento, les preparamos para la operación o lo que será el tratamiento, en cuanto enseñándoles ejercicios, temas de ejercicio respiratorio, educación postural y diferentes cosas que tendrán que afrontar después de la operación. Durante el tratamiento, al final les ayudamos a recuperar las funciones perdidas. Al final, como cada tratamiento y cada operación oncológica es diferente, buscamos un poco la debilidad para poder trabajarla. Y después del tratamiento, lo mismo. Al final buscamos la habilitación del paciente, que vuelva a su calidad de vida lo mejor posible. Vale, la importancia del trabajo activo. Al final lo que se recomienda es una práctica regular de ejercicio entre 30 y 60 minutos diarios. Sabemos que cuesta un poco, pero realmente si vemos las horas que tenemos durante el día, es muy poco tiempo el que tenemos que invertir para los beneficios que podemos obtener. En este caso nos puede reducir el riesgo de mortalidad entre un 30 y un 54% en varios tipos de cánceres. Y también el caso de la gente que está en tratamiento disminuye el efecto tóxico que puede tener el tratamiento. Y luego además también nos puede ayudar a prevenir entre un 10 y un 20% en varios tipos de cáncer. En cuanto al tipo de ejercicio, como trabajamos aquí, hacemos ejercicio aeróbico, fuerza y también ejercicio combinado. La idea es, en ejercicio aeróbico, hacer una intensidad moderada, que al final lo que buscamos es un 60-85% de la frecuencia cardíaca máxima, que la podemos calcular de forma directa o indirecta. De forma directa, con una ergometría con gases. De forma indirecta, con fórmulas. La fórmula de Carbone, 220 menos nuestra edad, los diferentes tipos que tenemos. Al final, depende del estado del paciente y cómo podamos calcularlo. Lo hacemos 3 veces por semana, alrededor de unos 30 minutos. El trabajo de fuerza. Lo que buscamos es trabajar entre un 60 y un 75% de una RM, que es su máxima repetición, o sea, lo que puedes levantar de peso máximo una vez. A veces esto es difícil de calcular en un paciente oncológico, porque depende del estado. Nos pasa lo mismo que para el ejercicio aeróbico. Nos centramos en buscar fórmulas más indirectas, más teóricas, pero bueno, que también nos ayuda. Pero sobre todo al final lo que trabajamos es con el feedback del paciente. Al final lo que buscamos es ver cómo es su sensación, cómo se encuentra, es capaz de tolerarlo. En cuanto a la parte preventiva, al final nosotros lo que recomendamos es entre 30 y 60 minutos, pero tiene que haber un pequeño estrés para que el cuerpo cree adaptaciones. Entonces, decimos de trabajar entre 3 y 6 METs. Los METs son una medida metabólica. Lo que hablamos, un MET equivale a lo que gasta el cuerpo en reposo. Os hagáis una idea, sería entre 3 y 6 veces más. O sea, sabiendo lo que gastamos en reposo, que es prácticamente nada, lo fácil que es hacer 30 o 60 minutos en esta escala de esfuerzo para poder prevenir todos estos tipos de cáncer, que aquí tenemos el porcentaje de reducción del riesgo. Y luego la gente que ya está en tratamiento, que bueno, que al final poder hacer que la báscula de que salga bien o que no salga bien el tratamiento, bueno, ponerlo un poquito a su favor, ¿vale? Al final nos centramos también en la escala de Borg, en este
este caso la modificada, que lo que buscamos es trabajar con la gente entre un 3 y un 6 más o menos de esfuerzo. Vale, moltes gràcies, Joel. Com Joel va explicat, el treball actiu és clau, vale? Però buscant informació per preparar la presentació han vist com molts pacients que tenen càncer desenvolupen kinesiofòbia, té molt moviment. I això, clar, ens limita la part del treball actiu. Hem vist això, que entre un 7 i un 45% dels pacients la desenvolupen. Després, també, buscant informació, hem vist com l'educació en neurociència del dolor, entendre el dolor, entendre què ens passa, no? Combinat en altres tractaments, com fàrmacs, treball actiu, sí? Pot també ajudar-nos a disminuir la intensitat del dolor entre un 20 i un 31%. En quant a les intervencions educatives, hem de tindre en compte que quan expliquem al pacient una patologia o un tractament, preguntar si el pacient ho ha entès no és suficient. Vale? Aquí està l'agència de recerca de serveis assistencials que ens recomana el Teach Back, que és expliquem al pacient què té o què pot fer per a millorar i després que ell ens expliqui en les seues paraules què ha entès. Després, tornant una miqueta als exercicis, una mica diferents, exercicis respiratoris, sabem que aquests exercicis ens ajuden a millorar la capacitat pulmonar, la funció respiratòria, la musculatura respiratòria, la tolerància a l'esforç, la millora de sensació de disnea i fatiga, i ens ajuda a disminuir el risc de complicacions pulmonars. En quant als exercicis respiratoris, hi ha diferents tècniques, aquí n'hem ficat algunes de les que es fan, que són la tos dirigida, la respiració profunda, l'ús de l'incentivador. Aquí hem portat l'incentivador TriFlow, que és la màquina que, és este dispositiu que té 3 boletes. Havíem pensat d'utilitzar-lo, però clar, ara parlant hem dit, ostres, com estem la mascareta potser no és el millor moment. I sí que pels pacients, si volen veure el que és, si no ho coneixen. I també hi ha les aspiracions en llavis frungits. Aquests exercicis se recomanen d'aplicar uns 2-3 cops al dia i més o menys uns 15 minuts per sessió. En quant a la prehabilitació, que és la intervenció multidisciplinar, no és només de fisioteràpia, és el nutricionista, el psicòleg, és la intervenció que es fa entre el diagnòstic i el tractament agut. Dins de la prehabilitació el que fem és el treball actiu que ens ha explicat Joel, les intervencions educatives, els exercicis respiratoris i també fem diferents testos per a veure com progressa el pacient. El que nosaltres apliquem és el test de la marxa dels 6 minuts. I l'altre test que és interessant és el One Leg Standing Test, que és aguantar l'equilibri en una cama i aquest test ens indica el risc de caiguda. Aquí veiem les diferents edats i a partir de més de 50 anys se recomana fer en els ulls oberts, menys de 50 anys en els ulls tancats. Després, en quant a l'infedema, només volíem comentar, perquè és una de les seqüeles potser més habituals, volíem comentar que fer un drenatge i ja està no és suficient. S'ha de combinar en venats compressius o en les mitges compressives més avant, i també se recomana, tot i que l'evidència diu que no ens ajuda el suficient per disminuir l'edema, és molt interessant perquè millora els símptomes, la funcionalitat del pacient, l'exercici progressiu i, si és possible, combinat en l'embenat, encara que moltes vegades ens pugui donar dolors al buit popliti o altres zones perquè fricciona amb l'embenat. Res més, moltes gràcies a tots, moltes gràcies per haver-nos invitat a aquesta xerrada i res, esperem veure-nos altres vegades. Gràcies.